Estem a l'Escola de Música. Aquesta vegada hem vingut a l'anexa, la, que abans era el menjador escolar, i ara ho utilitzen també per assajar. Ens trobem on assaja la, la banda municipal perquè eh, tenim darrere de la càmera, que anirem a buscar-lo, el director de la banda, l'Emili, que a la seva vegada és professor de clarinet. Hola, com estàs? Molt bé. Que aquí és on assaja la banda? Aquí és on assaja la banda, des de fa un any i algo ja que bueno, l'Ajuntament va condicionar aquest, aquest espai i la veritat és que estem molt a gust aquí perquè bueno, eh, estem al costat de l'escola i, i tenim la nostra intimitat aquí per assajar, no molestem a la gent i, i està molt bé. I, sí, sí. No m'he pogut eh, estar perquè és un instrument que sí. sempre m'ha cridat molt l'atenció, a més a més el so que fa Dona molt bon rotllo. Sí, bueno, són les, les timbales cromàtiques, si sí, és un instrument que, bueno, ja, ja veieu que té, bueno, és... és... Té envergadura, no? Té envergadura, sí, sí, té, té, impacte. I, I és una de les coses últimes que vam, bueno, vam, vam aconseguir per la banda, doncs, bueno, per, aquí està tota la zona de la percussió, i, i sí, sí, són, són uns instruments molt xulos, a més que té una sonoritat així com molt primitiva, molt atàvica, no? Si sí, a tothom li, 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 li agrada molt. I bueno, aquí estem, en el tu nostre espaiet. Tu ets profe de clarinet? Jo sóc professor de clarinet aquí a l'escola, sí. I què tal? Doncs pues molt bé, eh, jo és el tercer curs que estic aquí, eh, és una aula relativament nova dintre de l'escola, si mal no recordo fa quatre anys que s'imparteix aquesta assignatura, i bueno, a poc a poc pues, va, va agafant embranzida, o sigui, ara més o menys estem sobre els 10-12 alumnes, de totes les edats, també és un instrument que tira molt a la gent gran... I, i nens petits i bueno, de totes les edats sí, tinc, tinc una aula bastant així eh, amb totes les edats ben, ben coberta bé. el clarinet no és un instrument que sigui molt, molt, molt popular bueno, depèn per què sí, home, jo crec que sí que és un tu instrument... tu creus que sí? Clar, home, no, home, ara mateix si li preguntes als nens petits pues, segurament no coneixen saben. abans el que és una bateria una guitarra elèctrica o, o, o un piano però dintre de, de, lo que és la música, la música clàssica, la música popular, és un instrument prou, prou conegut, sí, home. En orquestres sinfòniques és un, és un dels instruments eh, prioritaris de la banda, o sigui, les bandes de música, l'instrument que més eh, instruments hi ha és, la, és el clarinet, és el que és un violí dintre de l'orquestra sinfònica, és el clarinet dintre de la banda eh, amb formacions de jazz, amb música de carrer, amb... és un instrument prou, prou variat i prou polivalent dintre de, de, de lo que és la música i les seves formacions. I les característiques d'un clarinet, què podíem? Com podíem bueno, el clarinet és un instrument de la família del, del vent Fusta i és un, clar... és un instrument eh, amb una sonoritat prou, prou avallotada, prou càlida, prou, prou... sí, això, càlida, perquè és de fusta, i bueno, té un timbre prou agradable a la oïda humana uh -huh. i de d'atacitura, la tesitura és la l'amplitud de sons que pot pot oferir, és un dels instruments que pot abarcar més tesitura, no? De de greu fins agut un instrument prou, prou aconseguit en aquest sentit. bueno, és un instrument que dintre de la, de la família de l'instrument hi ha, hi diversos, diversos integrants, diguéssim, tenim clarinets com el que veureu ara, el clarinet estàndard, hi ha clarinets baixos que són més grans, hi ha clarinets més petits... És una família, és un instrument prou, prou complex. Ara parlarem amb l'alumna teva, però mm. de, a la banda municipal, quants clarinets tenim? A la banda municipal, exactament, eh, ara mateix serem sobre els set, set o vuit clarinets hi ha, perquè també és un... Eh, va variant, perquè hi ha gent que treballa, que ja. hi ha temporades que no estan aquí al municipi, temporades que sí, però als voltants d'això, de set o vuit, i, i encara són poquets, o sigui que, que la cosa és que, que és un instrument a potenciar i a, i a, i a reivindicar en aquest sentit. Per, l, I és l'instrument més repetit a dins de la banda? Uh, o no? Doncs uh, pues sí, Ara pues... sí, ara sí. I això que deia que no era popular, eh? Jo. Sí, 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 no, ara mateix sí, el que més tenim són clarinets, sí, sí. Clarinets i... sí, sí, sí. sí. És difícil ser el director d'una banda municipal amb gent que millor no té formació musical? Bueno, és com... és, és, és adaptar-se. O sigui, jo aquí estic super a gust i super bé perquè, bueno, perquè són gent que sobretot tenen ganes. I, i això és important, o sigui, més que els resultats que aconsegueixis i tal, si la, té, si la gent té il·lusió i ganes i veus que els hi una cosa, que s'estudien alguna cosa i ho estudien i treballen i els consells que els hi dones els intenten seguir, és, això és més que suficient. Creu-me que els resultats, des de fa un temps en són molt, molt, molt diferents que en un principi. Es nota bueno. moltíssim tot el que han avançat. No sé si tu notaràs tant, sí. però clar, tu estàs aquí cada dia i potser és com quan no veus un nen petit, sí, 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 que no sí, veus un sí, un sí. molt gran. Però sí, sí, sí. nosaltres, com a públic, des d'un principi fins ara, han experimentat un canvi a bé sí. eh, increïble. Per, no, per tant, home. enhorabona a tu i bueno, als integrants. Això, ells, que són els que m'han de suportar mica cada setmana. No, a veure, eh, està clar que hi ha només la, la dificultat del, del repertori que treballem, doncs és no té res a veure de quan, vam començar, de quan vaig començar jo fa dos anys i alguna cosa a lo que estem intentant fer ara. I bueno, ja tenim una dinàmica d'intentar oferir al, al, municipi un parell de concerts eh anuals un per Santa Cecília que és cap al novembre mm. i ara farem un un concert de primavera també aquí a l'auditori segurament a finals de maig, però bueno, ja ja tenim una primícia. Sí, <laughs> encara encara no és el dia exactament definit, però segurament serà l'últim cap de setmana de maig, però bueno, ja ja es farà visita, ja no? tot això, sí, sí, sí. I això pues és un concert amb tot un repertori nou, amb obres prou complicades també i uh -huh. bé, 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 la veritat és que la cosa està, està funcionant molt bé. Parlem amb la teva alumna. Andrea, tu des de fa quant temps ets alumna, alumna de, de clarinet? Des de fa aquest curs. Des d'aquest curs? Sí. Perquè abans què havies fet? Eh, bueno, no, en realitat porto molts anys en piano sí. i en aquesta escola de música, però m'he integrat al clarinet, he, he optat per escollir un clarinet i... I el piano ja l'has deixat? No, encara continuo. O sigui, fas dos instruments. Sí. Piano i clarinet. Sí. I és molt diferent. Almenys d'aspectes són molt diferents. Sí. Quin t'agrada més? Bueno, ara em crida molt l'atenció al clarinet, però ara que estic aprenent coses més noves, en piano continuo avançant, però el clarinet és com un món nou, perquè és molt diferent al piano. Tu estàs a la banda? No, encara no. Però estaràs? Sí. Tu tens ganes d'estar? sí, sí. Quines característiques necessites o condicions físiques per, per tocar el clarinet? Doncs pues, agafar bé l'aire. Sobretot, no? Sí. Eh, posar pues, bé la boca per mantenir bé la part damunt de tot. Sí. Després i bé la col·locació de les mans i dels braços per poder eh. tocar bé. Vols provar un altre instrument, a banda del piano i del clarinet? No. T'agradaria? No. Ja no? No. No? No, ja tinc suficient amb aquests dos instruments. D'activitats extraescolars, fas música i alguna cosa més? No. Aquesta, et vas de cantar sempre per la música? Sí, des de molt petita. És el que més t'agrada? Sí. Doncs que segueixis, ja et veurem. et veurem. Segur que et veurem en les audicions i segur que et veurem a la banda. Moltes gràcies. estem a l'aula de percussió. Està el Diego eh, donant una classe i estem... Res, és que estem donant una volta per totes sí, les instal·lacions de l'escola per ensenyar-li a la gent què és el que feu. Ah, molt bé, doncs. Benvinguts. Ara, gràcies. Ara m'explicaràs eh, que tu ets el profe de percussió. Sí. Eh, Explica'ns una mica que... quines qualitats es necessiten per, per poder fer classes de percussió. No, la, la primer, el primer requisit, la primera condició és que les agradi molt perquè ja de la resta ja aquí ho fem dia a dia, de mica en mica i poc a poc, un treball que al final, al final, logren ja les seves metes i tot el que proposem aquí. Eh, costa molt? La percussió? Sí. De, home, és com a tot. Una mica de constància, una mica d'estudi, de, però sí. jo crec que tant com un violí, com un violoncel, com un piano, és de, de l'esforç mateix de, de l'estudiant, de l'alumne i del professor també, una, una acció Conjunta. Combina conjunta, això. Però, per exemple, la percussió amb una bateria, has de saber tocar diverses coses. Sí. O sigui, no és una cosa... <laughs> o sigui, un violí és un violí. Sí. I ja està. Bueno, els dits. Vale, però sí, és veritat, és el màstil i és... Però aquí, imagina't, entre els platillos, aquests dos plats, com es diuen? Sí, els plats. Dit, els plats i... Els toms. Toms. Sí. I aquell altre. La caixa, el bombo, mira. Vinga, va, que ens explicarà sí, una mica com és. A la percussió aquí que tenim, tenim de dos classes. La bateria, que és percussió sense afinació, no? I la resta que són, per exemple, ja el vibràfon. Ara girarà el, Ara meu, cap allà, el meu company, que és un vibràfon, sí. allò, no? Aquest, sí, aquest és el vibràfon perquè té, una, té la possibilitat que el so tingui un so així, amb, amb vibració, no? Sí. Gràcies a un motor que, que ja ho veuran més endavant. Sí. sí. Aquest i també tenim les timbales cromàtiques, que són aquelles d'orquestra, molts grans, uns cavalls molt grossos. Que estan aquí al costat, que, que aquí són aquí les rodones que... grans, ah, són les que jo he tocat. Ah, molt bé. M'encanta aquest, <laughs> aquest instrument a mi. doncs aquestes, sí, són aquestes que són les que, les que formen part més de l'orquestra filarmònica, sinfònica o bandes com la, la d'aquí de l'Hospitalet de, de l'Infant. Uh -huh. I, de, però, eh, I així, la, que és Potser més familiar en temps moderns, pels xavals com el Jaume i la resta, és la bateria. La bateria. Aquesta és la bateria, que és una mica una agrupació d'instruments de percussió de l'orquestra, però que formen una sola, des de fa 100 anys, 100 anys només. Que només? Només, que, sí, perquè la resta... Quines, quines qualitats has de tenir per poder desenvolupar bé, un, tocar una, un instrument de percussió? No, a veure, al principi, com tot, és molt fàcil. És només treball de, de caixa. Només sí. treballem a la caixa amb els petits de 5 anys i de 6. Sí. Caixa i a poc a poc, així, de mica en mica, es van... Es van, sum eh, van sumant, sí, sí. Sí, anem sí. molt més, molts instruments, el bombo, després el charles, i així de sobte, quan menys men tu penses... El charles, què és el ja és charles? M'has matat ara. T'ho diré, mira, Jaume. Jaume, vine, que, ja, que tu ens ja, explicaràs. Sisplau. Mira, anem a, a conèixer les parts de la bateria. Doncs el bombo, toca el bombo, sisplau. A veure, Jaume, què és el bombo? Això, que és el més... gros. Ah, millós. el de baix. Ah, això, el de vale. baix, que es fa amb el peu dret. Si ets dretà, si ets esquerrà, doncs ja... Ho de canviar tot, sí. <laughs> què <laughs> més? Tenim la caixa... Vale. Mm? I el charles. Doncs amb aquests tres ja fem un ritme de bateria bàsic. Per exemple, doncs... No Veus? Ja, amb això ja... El Jaume ja pot acompanyar un qualsevol guitarrista... Ja pot fer una festilla. Això, sí, sí, sí. I ja la resta som, diguem, una mica d'adorno, no? Sí. Però principalment aquests tres. Després estan els toms i els plats. Si voleu, voleu sentir una cançó que estem fent... Ara, però ara mateix... primer parlarem amb el Jaume. Ah, pardon. Jaume, tu per què has escollit aquest instrument? Perquè però... sempre m'ha agradat la bateria. I des de fa quant temps estàs eh, assajant amb, amb la bateria? Aquest any és el meu segon any. I què? Tu, Anna, podries estar en un grup de música? No, crec. Per què no creus? Perquè encara tinc la pedonàmica més. Sí? Eh, no t'agrada un, un altre instrument que no sigui la bateria? Bueno, sempre m'agraden també els rimes cromàtics. I quins són, a banda? Els rimes cromàtics, a banda d'aquest, quins pot ser? El que ens ha dit el teu profe? Hm. Que es diu com, allò? Epibafo. El vibràfon, això. Una cosa, Jaume, tu eh, pots llegir música? Ja més o menys ho tens clar? Sí. Això és complicat? No. No? Quants dies a la setmana vens aquí? Un. Un. T'agradaria venir més? Sí. <laughs> bueno, però, i tu ara què ens podries interpretar? Profe, sí. quina, quina música podríem sentir del Jaume? Doncs ara mateix estàvem fent precisament una cançó de estava fent una cançó, una cançó a la bateria, Este assajant al principi, si voleu sentir-la i si el Jaume... Jaume, què, vols fer aquesta? Mm. Sí? Un minutet només, eh? no et demanarem més, d'acord? ¿vale? <laughs> eh, res, quan vulgueu, jo Va. em retiro... <tocs>